senyora consellera, no està empegueïda. No està empegueïda, senyora Camps. Vostè és la màxima responsable del bon funcionament de l'educació a les Illes Balears. No està empegueïda del caos i de la crispació en la qual ha començat aquest curs. Ja com a persona, senyora Camps, no està empegueïda d'haver-ho negat, de tantes mentides, de negar la realitat. No està empegueïda d'una obstinació malaltissa, fanàtica, d'insultar els pares, d'insultar a mestres. A quines escoles ha visitat, senyora consellera? A la UIP ja sabíem que no hi ha anat. Ningú li ha parlat de les mobilitzacions que hi ha. Surti de fora d'aquí una estona. Té cap problema de daltonisme, senyora consellera. No el distingeix, Herbert. La setmana passada va dir aquí una frase antològica. Tot ha començat en normalitat, excepte per la vaga. La típica vaga indefinida. Encara ho pensa, senyora consellera. I sobretot, què fa comptes fer per recuperar la normalitat i reconciliar govern i escola? Què fa comptes fer aquest curs? No, no estic empegueïda, no estic empegueïda i no estic empegueïda de res. Del que sí estic empegueïda és de que per aprovar un projecte que és fantàstic, per aprovar un projecte lingüístic, se coaccioni a les persones. Estic empegueïda de que se respecti tan poc la democràcia. I estic empegueïda de veure-lo a vostè que exalta i crispa a les assemblees de docents, acudint com a persona política amb els mestres per exaltar-los. Senyora consellera, si no està empegueïda, vostè és un irresponsable. Els pares i els docents li plantegen reivindicacions encertadíssimes, molt raonables, i vostè només confia en derrotar-los per inanició. Que no ho veu, que així tot perdem. Ja està bé de provocacions, senyora Camps. Ja està bé de desatendre un clam social. Com a política, vostè no és la consellera d'una fracció de societat. És la consellera de tot el país i com a tal ha de reaccionar. Me parla de que tenen un projecte. Me parla també d'aquell programa que parlava de consens, de rehabilitar i reivindicar en els professors. Per favor, senyora consellera, no s'enriguin de la gent, que la gent ara té molt poques riades. Vostè és la responsable de que tot rodi. S'hi posi i ho faci ja. De tota manera, xerra amb vostè i m'entenc que vostè tanmateix no té cap autoritat, no té cap pes. No ho dic per el senyor Estarelles, ho dic pel senyor José Ramón Bauzá, un senyor que fins i tot li molesta que li diguin el seu nom, que renega de Sant Josep, quan parlen en mallorquí. Per tant, un home que ha convertit la política educativa en una croada contra els professors. Gràcies, senyor Lorda. Gràcies.